Bueno, yo soy l'Albert Casals, tengo 20 años y viajo por todo el mundo desde los 15. Vaig fent autostop, dormo als parcs, a las platges. A lo mejor me voy a casa amb 20 euros y torno al cap de un temps, uns mesos o mig any o lo que sigui. El viatge que tinc ganes de fer ara és anar a Nova Zelanda, a una zona que es diu Escape, que és on hi ha un far. Aquest far és el punt de terra que està més lluny de casa meva, d'on visc jo. Aquest viatge no el faré sol, perquè vindrà amb l'Anna. L'Anna és la meva nòvia. No hi ha res que tingui sentit més enllà de si et fa feliç o si no et fa feliç. Es tracta de pensar què és el que realment vols fer i fer-ho. I si és viatjar, viatja, i si no, pues no viatges. És simple, en veritat, la vida. Però, Albert, però com és que et deixen? Albert, és que jo patiré molt, eh? Ai, però sí que ho sento, àvia, eh? Sí que ho sento, que jo me'n vagi tan feliç i que tu et quedis patint.